Bueno, la Balconada és un barri creat als anys, a finals dels 80, vale? És part d'una cabuda amb molta mà d'obra provinent de fora, sobretot. Bueno, de fet, és gestionat per Adigsa i bueno, està ubicat aquí a Manresa, a una part més alteta de la ciutat. Bueno, jo crec que és un barri molt obrer, podríem dir, molta gent de procedència del sud de la península, un barri que està envellint i amb moltes mancances i necessitats en temes de serveis, infraestructures, comerç i demés. Queda una mica apartat del centre, una mica bastant apartat, i bueno, si bé des de l'associació de veïns, des de la seva creació, no sé, ara no recordo l'any, si va ser el 80 i alguna cosa, pues s'ha anat treballant tota aquesta manca de serveis i necessitats. El punt està gestionat per la FAVIC, en coordinació amb l'associació de veïns. De fet, el punt Òmnia està ubicat dins l'associació de veïns, que és amb qui ens coordinem una miqueta a l'hora de tirar-ho endavant, tot això. La idea és una mica, per un cantó, fer suport a... Bueno, almenys ho faig jo des de la meva voluntat de fer-ho, és donar una mica de suport a gestions més que tinguin a veure amb algú d'informàtica, i també pues, proposar i col·laborar amb activitats que es facin des de l'associació de veïns. O sigui, pues, si, no sé, si fan la festa major, pues, buscar alguna activitat per incloure entre el punt Òmnia que es pugui treballar algun aspecte així. O sigui, és el que deia, no? O sigui, és buscar la part més social de la informàtica i aplicar-la a la dinamització del barri. Formació, en principi és alfabetització, però la tenim muntada en diferents nivells. Bueno, abans fèiem això, doncs des de el primer contacte amb un ordinador, amb gent que no ha tocat mai un ordinador, que és un curs que es fa així en menys hores, i llavors tenim una que és un nivell que és així més bàsic i un altre nivell una mica més avançat. Abans estava veient més des del punt de vista del paquet Office, coses així, però vaig detectar que la gent que venia tampoc venia amb aquestes necessitats, sinó que el que necessitava era un ús més social, més lúdic del que és l'ordinador. Per tant, ara estem veient més el que és la web 2.0 i coses així. Vale? Per un altre cantó, estem programant el que serà la feinateca, perquè aquí al barri hi ha un percentatge d'atur bastant important, i bueno, la idea és estem coordinant-ho amb el PDC i l'Associació de Veïns per fer parts més tècniques d'informàtica, a buscar feina per aquest cantó, però que no, el curs no només s'anirà per aquí, sinó bueno, també estem treballant amb l'Ajuntament de Manresa, veient si ens poden enviar algú per fer algunes coses d'inserció laboral i bueno, coses així. I per l'altre cantó estem fent, o estem començant a fer, el que serà com un taller d'ofimàtica per membres de juntes d'entitats del barri. O sigui, no només per l'associació de veïns, sinó que puguin tenir cabuda d'altres entitats. També tenim, bueno, cedim un espai al centre obert del barri, que venen les educadores amb els nanos també a fer servir els ordinadors, aprofitant per si han de fer algun deure relacionat amb internet, que cada cop els hi posen més en aquest sentit. I bueno, és un espai per ells, el centre obert. Sí, bueno, jo, clar, jo soc una mica peix encara amb això. Aquest curs he tingut uns problemes per fer els grups.
Al final el criteri que vaig agafar va ser per molt per afinitats, o sigui, per gent que es conegués, que estigués bé a gust amb el grup, i més o menys per nivell, vale? Més o menys el nivell que tinguéssim. Amb això, el primer dia, o sigui, en comptes de fer una programació estricta del setembre fins al desembre, cada dia ja programat, el primer dia de classe vam veure quines necessitats tenia la gent, què és el que volia aprendre i a partir d'aquí. Perquè, bueno, o sigui, fer una mica més adaptat al que està buscant la gent, no? Que després no es veguin aquí fent no sé què, que no els importa absolutament res, no els hi motiva gens. No, pues era una mica canviar, girar la truita, no? Fem el que vosaltres vulgueu fer. Vine al final del curso pasado, que no lo pude hacer entero, y lo que vamos de este curso. Bueno, un poco el manejo del ordenador, porque no sabía nada de nada, ni encenderlo. Pero vaya, bien, ¿eh? No, creo que es más bien entretenido. Es cosa de fijarte, ir leyendo, y es bastante entretenido, pero vaya, me está costando, yo creo que bastante, porque no se me quedan mucho las cosas. Me hago apuntes y cosas, ¿no? Pero vaya, sí. He aprendido a meterme en internet, a hacer el programa Picasa para el lado de las fotos, la música, a chatear un poquito de todo, a bajarme información para mi faena, por aprender un poco, porque yo trabajaba y claro, me hacía falta para bajarme, digamos, talleres y cosas que tengo que hacer, y tenía bastante información de que lo podía sacar ahí, por eso me apunté. Al principio me costó un poco hacer, digamos, las carpetas. Pero bueno, luego poco a poco vamos superándolo. Aunque tenemos buen profesor, pues lo vamos superando. Tenemos a Larán, que eso es un crack, y lo vamos superando. Yo la valoro súper positivament, perquè no, si, bueno, no m'estic prenent com profe que va donar una classe i listo, no? Si, jo veig com algo súper recíproc, com molt coeducatiu, no? O sigui, jo tant aprenc de la gent que ve aquí com la gent aprèn alguna cosa de mi, no? O sigui, al final el que fem és compartir coneixements que tenim. O sigui, potser jo tinc més coneixements d'informàtica, però no sé, aquestes dones tenen un altre tipus de coneixement superimportant, no? O sigui, des d'una dona que treballa amb avis i t'explica les seves aventurines, que de tot això extreus tu informació. Vaja, que és aquesta bidireccionalitat de la informació, no? De la comunicació, que crec que és superpositiu, menys, més a nivell personal, no? O sigui, i trencar una mica amb l'esquema aquest de profe-alumne, no? I el muro aquell invisible que ens separa, no?